Hola gent, torno a ser jo. Anem a veure on ens havíem quedat. Havíem arribat a fer la primera part del joc on eren capaços, donada una entrada, de llegir les dades i d'escriure per pantalla. Ara, la primera cosa que faré és, en aquesta escriptura per pantalla veig els països amb les seves lletres, però no veig els seus noms i tampoc veig quantes fàbriques té cadascun d'ells. Per tant, el que faré a continuació és un petit canvi en aquesta funció que escriu els països, i és, a més d'escriure cada línia, escriuré a continuació de cada línia, a veure si puc arreglar-me el teclat. Sí. A continuació de cada línia una mica d'espai, i dels països aniré al país que li toqui, a l'IESIM, i escriuré el seu nom i el nombre de fàbriques entre parèntesis. Fàbriques. I un perill que estic fent ara és, estic aprofitant aquesta I, que copia files, per referir-me a països. I això hauré d'anar en compte de que vull que la I sigui més petita que el nombre de països.size. En cas contrari estaria escrivint estaria accedint fora del vector països. Guardo, compilo i comprovo si el que faig està bé. Vale. Em sembla que està bé en el sentit en què després de cada línia he escrit el nom del país o el comtat i el nombre de fàbriques, però veieu què és el que passa aquí? Els salts de línia estan malament. Això ho puc arreglar perquè el problema que hi havia és que aquest salt de línia tenia que fer-lo al final. Molt bé. Torno a compilar, executo, i això no ha funcionat com esperava. Ha d'estar fora del bucle if. Compilo i executo, i ara ja queda bé. Molt bé. Això és la meva idea per mostrar els països, i ara què més necessito fer? Em sembla que també vull mostrar informació dels jugadors, però suposo que la informació dels jugadors la puc fer quan els demani les instruccions. El que vull fer és treure aquesta cosa que havia posat aquí, molt bé, i programar aquestes funcions que em feia falta. La funció de finalitzat i llegeix i executa comanda. Aquest primer escriu tampoc el necessito. Necessito programar aquestes dues funcions, finalitzat i llegeix i executa comanda. Finalitzat és molt fàcil. La partida finalitza quan només hi ha com a molt un jugador que té territoris. Per tant, el que faré és miraré quants jugadors tenen territoris, i això ho faig fent un petit vector que digui viu de la mateixa mida que el nombre de jugadors. Al principi els booleans són falsos, i ara recorro tots els països i per cada país miro de quin jugador és. Països i de quin jugador és. Si el jugador és distint del menys 1, els països podien tenir jugador menys 1, volia dir que no el tenia cap propietari. Si és distint al jugador, puc dir simplement que aquest jugador està viu. Aquesta és la manera de dir que el jugador que toqui en el meu vector viu, que al principi és tot fals, ara està viu, és cert. I ara, després d'haver fet aquest bucle, tinc en el vector vius quants jugadors n'hi ha vius, només necessito comptar quants hi ha. Num vius és igual a 0. Views, size,
if views i és cert, num views més. I per tant, finalitzat retorna un booleà i la partida acaba si num views és més petit o igual que 1. Ja està. Això hauria de... Molt bé, que em diu que el vector es diu view i no views. I anomenaré simplement views. View, molt bé. Pla. Molt bé. I ara es queixa perquè llegeix i executa comanda encara no està programada. Cap problema. Aquesta funció serà força més complicada d'escriure que les altres. El que vull fer és, primer, una cosa que em falta. A quin jugador li toca jugar? Afegeixo en la partida de risc una nova variable que s'anomena torn, que és a quin jugador li toca. Sí. Pot ser 0, 1, 2, fins a nombre de jugadors menys 1. Nom jugadors és jugadors.size. I el que vull fer ara és escriure el nom del jugador a qui li toca. Jugadors torn.nom i les ordres que vull acceptar. I les ordres en aquest joc que tinc pensat són ataca, mou i fi. Llegeixo una ordre i ara en funció de quina ordre m'hagi donat el jugador faré una cosa o una altra. El primer cas és que si l'ordre no és bona, ordre incorrecta. Molt bé. Fi és l'ordre més fàcil perquè el que faré quan em doni l'ordre fi és simplement fer el següent torn. I això podria programar-ho aquí, però em faré directament avança torn. Una funció. Void avança torn. Mou serà una instrucció on permetré a un jugador que mogui mou des d'una regió a una altra regió un nom de soldats. I després de l'ordre mou, automàticament acabaré el torn. Això vull fer en el meu joc perquè no vull que la gent estigui dedicant a moure molts soldats i fer estratègies complicades. Per tant, després de fer l'ordre, s'acabarà el torn. Molt bé. Ara, què passa en mou? Mou ha de llegir una lletra, from, to, i un num soldats. From, to, num soldats. Aquestes variables són variables que només existeixen dintre d'aquest else if. Això és típic del C++ i també de molts altres llenguatges de programació. Un cop defineixes una cosa aquí dintre d'unes claus, quan s'arriba al final de les claus, aquestes variables from i to desapareixen. I el que tinc que fer aquí és comprovar si tots aquests froms i tos i nums soldats que he llegit són correctes o no. Si són correctes, executo l'ordre i avancem el torn. Si no són correctes, aleshores ordre mou incorrecta. Molt bé. Ara, quines són les condicions que necessito per poder fer un moviment? Necessito que from sigui un país, que to sigui un país, que from estigui controlat
pel jugador actual. Que tu estigui controlat pel jugador actual també. Només puc moure, si no seria una taca. Per moure només vull dir que sigui del meu país a un altre país meu. I que el nombre de soldats estigui entre 1 i els soldats de front. Aquestes són totes les condicions. Oh, sí, hi ha una més. From i tu siguin veïns. Aquestes són les 5 condicions que vull posar. 6 condicions que vull posar per a que l'ordre sigui vàlida. Molt bé, i ara el que ve és com programar això. La primera cosa a saber que una de les lletres és un país o no és una cosa que ja m'havia trobat abans, quan estava intentant llegir les dades. Donada una lletra, volia saber si era un país i per tant recorria al vector de països. I això ho faré simplement fent un nombre que em digui número país. Rebo una lletra i aquesta funció, a partir de la lletra, em detornarà el número de país o menys 1 si no hi ha cap país anomenat C. Molt bé, per tant, el codi que vull posar aquí és aquesta idea. Recorre tots els països i si el símbol d'un país és igual a la C, l'he trobat. I si no, si acabo el bucle i no l'he trobat, aleshores el país és equivocat. Retorn menys 1. Aquesta funció, número país, ja puc aprofitar i posar-la aquí. Aquí estava buscant el país que fos L, per tant, puc directament dir int país és igual a número país L. O directament K, perquè la K és l'índex que estic buscant. Estic fent bé, K és número país L, i aquí feia alguna de trobar el jugador per escriure-ho, i tan sols necessito posar la K. Sembla que puc directament posar aquí dintre. Busco, donada la lletra, quin és el país que li toca. En aquest cas, l'entrada està bé, mai trobaré el menys 1. Busco això. Molt bé. Això era per escriure. I això me'n recordo que em sortia la mateixa funció aquí. Per tant, torno a fer el mateix, excepte que en aquest cas l'entrada és el còpia. I no necessito aquest for. Molt bé. Tot això era perquè estava intentant fer la funció que donada una lletra em digués un índex, quin és el país, i això ho necessitava per al meu llegir i executar comanda. Perquè ara, un cop tinc això, puc fer el número del país from, és número país from, i això li diré, no sé, país from, i tinc país tu, número país tu, i ara que sigui un país vol dir PDF és distint de menys 1, que el tu sigui un país és que el país de tu sigui distint de menys 1. Molt bé. I ara el que necessito saber si un país és veí de l'altre. I això és veí. País from, país tu. From i tu siguin veïns. Aquí hi ha una altra funció que haig de programar-me.
se m'acumulen les funcions per programar i l'avança torn també. SVI. Això és molt comú quan un programa. No, això són índexes. El país A i el país B són veïns. Que from estigui controlat pel jugador actual. Països from jugador sigui igual a torn. Que tu estigui controlat pel país jugador actual. Que països PDT jugador sigui igual a torn. I el nombre de soldats en el país from. Num soldats més gran o igual que el nombre de soldats que vull moure. I que num soldats més gran o igual que 1. Que estigui entre 1, ja deixeu-me que ho posi així, que queda una mica més maco. El que vull fer aquí és que el nombre de soldats, num soldats, és aquesta quantitat que he llegit de l'ordre, sigui més gran o igual que 1 i sigui... És el mateix, estic només fent una mica més maco, que estigui entre 1 i el nombre de soldats en el país. Molt bé, tot això és que l'ordre sigui bona. Em falta programar l'SVI i em falta programar l'avança torn. Però ja que estic aquí, deixeu-me programar l'ordre. L'ordre moure és molt fàcil. Només haig d'anar al país from, al num soldats, i restar-li. Això no sé si ho heu vist alguna vegada o no, però vol dir restar aquest nombre a aquesta altra quantitat. I haig d'anar al país i incrementar el nombre de soldats. Ja està. Ara tinc dues coses a fer, dues funcions a fer, una és avança torn i l'altra és SVI. Anem a començar per SVI. SVI, quina cosa és veïna de l'altra? Dos països. Per tant, el que vull fer és anar a un dels països, per exemple el país A, i si recordem els països tenien veïns, que era un string. Ok. Segon, que em sembla que l'he liat aquí. Exit anyway? No. Vale. Anar als països veïns. Per tant, si vaig al vector països, A, veïns, i ara vull veure si el país B està aquí dintre, però el país B té un símbol. El país B aquí és un índex, el que vull és un símbol. Ara el que necessito saber és si aquest símbol està dintre d'aquest string. I això és... Vull recórrer les lletres de l'string. Països amb veïns size. Veïns és un string, té un size. I miro a veure si països a veïns i és igual a països B símbol. Perquè si passa això, aleshores return true. Són veïns perquè el símbol del país B apareix en el llistat de símbols del país A. I si això no passa, return false. Ja està. I ara avança torn. Avança torn és sorprenentment fàcil. Haig de sumar-li una torn. I ara el torn va creixent fins que sigui tan gran com el nombre de jugadors. I una manera de fer això és fer-ho amb un mòdul, que de fet puc fer-ho així. Torn és igual a torn mòdul jugadors.size. Aquesta és una manera una mica xulilla de fer aquest cas. També hagués pogut fer-ho. Si torn és més gran o igual que jugadors.size, però així és més maco. Una cosa més, quan avanço un torn vull donar a cada jugador
vull donar-li, incrementar el seu nombre de soldats, tants com fàbriques tingui. Per tant, això ja ho faré aquí també en avançatorn. Donar soldats al nou jugador. I això és fàcil de fer, haig de mirar tots els països. I per cada país necessito veure si està controlat pel jugador que toca. Perquè si això passa, aquest país ha de fabricar soldats per a aquest jugador. Països i.num soldats més igual a països i.num fàbriques. I només pels jugadors que estan controlats. Molt bé, anem a veure quins errors tinc. Oh, vinga ja, la primera. Això no és massa comú. Una cosa que haig de fer ara és l'entrada. Ja no puc llençar el fitxer. El que faré és copiar. Perquè quan executi el main està llegint l'entrada ara pel teclat. I vull copiar tot això. Fer un enter. I ara comença el joc. Aquí m'està dient el mapa i el jugador Homer, que no sé quin d'aquests tres és, m'està dient ataca, mou o fi. Anem a veure. Si li dic fi, ha avançat el torn. Ara em diu que és el torn del jugador Ivan i aquesta R, abans tenia 0, ara té 1, perquè el jugador Ivan controla aquesta R. Molt bé, i si li dic fi, ara aquest altre símbol ha augmentat a 10, i si vaig dient fis, hauria d'anar veient que els països controlats van creixent el seu nombre de soldats. Per tant, fi sembla que funciona bé. I ara provaré l'ordre mou. A veure, tornaré a fer un fi i a veure quin nombre augmenta. Augmenta el 24. Per tant, Homer està en l'N24. Passa que quan faig un moviment de N a qualsevol altre, em sembla que no em deixarà. Entre altres motius perquè no controlo la nova regió. I l'ordre mou és només per regions que jo controli una a l'altra. Per tant, si li dic això, em diu ordre mou incorrecte. Vale. I si li dic qualsevol altra cosa, em diu ordre incorrecte. I continua esperant a que l'Homer faci alguna cosa. Molt bé. No està tan malament. Ja que estem aquí, faig l'ordre ataca. I l'ordre ataca... sí. Ja puc agafar i programar-la tota, potser? O faig una petita pausa? Bueno, fem una petita pausa aquí i continuo la propera vegada per programar l'ordre ataca.